una gaiata. Ells van néixer com a escola i ja són grup. Ja porten 2 anys que actuen a este escenari com a grup. Ells són els components del grup de dolçaina i tabal de la gaiata número 15, el Sequiol. Un fort aplaudiment per a ells. Los cuentan los principales y todo. Això té la gente ferida. També tindrem que donar-los l'enhorabona per aquest primer premi de gaiates. Ells ens interpretaran una marxa mora titulada Els amics, que és de Xavier Ricard. Una curiositat d'aquest grup és que el president infantil està en el grup i la madrina també toca el mateix grup. O sigui que tenim a tota la gaiata al complet. Si no, quan vulgueu, els amics de Xavier Ricard. Es que eso de tener al cuñado chupado. Ya le hemos dado datos al 3 antes de empezar. Fort aplaudiment al club de dolçaina i tabal de la gaiata 15. Li farà entrega d'un obsequi Frank Andreu. Tiene que haber cortado. No han cortado bien. Llama a María que me lo lleva la canción. Andiamo? Sì, che andiamo a fare un giro, andiamo a vedere altre cose più interessanti, dai. Dai, andiamo a vedere altre cose. Fort aplaudiment per la gaiata 15. Bocca no, che sporca.
infatti puntato in terra, destro Bé, a continuació, un grup molt jove